Només Alemanya amplia les restriccions per la Covid-19 per viatjar cap a Mallorca. També TUI Dinamarca ha comunicat la seva suspensió dels paquets de viatge a l'illa a través d'aquesta carta. Arran de les restriccions del govern de Dinamarca respecte als viatges a Mallorca per mort de l'augment de casos de coronavirus, el turoperador suspèn l'illa com a destí dels seus clients. TUI Dinamarca s'acomiada d'aquesta temporada i espera que la situació sigui més favorable ja a l'estiu de l'any que ve, de 2021.